Bàsicament vaig venir l'any passat per pujar a l'equip. L'objectiu no va ser possible i aquest any, doncs, aviam, bàsicament vaig marxar allà per temes de feina, d'acord? M'han ofert feina i, òbviament, el més important és la feina i el futbol m'ha quedat com a un segon pla. Lògicament, aquest any l'objectiu és pujar sí o sí i hem fet un equip que, bueno, ens hem enfrontat contra dues terceres catalanes i l'objectiu de moment està aconseguit. La idea és pujar sí o sí i quan abans millor. Sí, estic fent la pretemporada amb el Sant Ildefons perquè, òbviament, sóc un jugador que m'encanta jugar a futbol i competir, sobretot, i aquí, bueno, es competeix, però d'una altra manera bastant diferent. La intensitat, sobretot. Aquí pot rebre la pilota, pensar... allà, bàsicament, quan rep la pilota ja reps la tarrascada, no? I allà la ment va molt més ràpida que aquí. Aquí tens temps de pensar, temps de... Bueno, amb dos sprints arribes en seguida, no fan cobertures, és molt diferent. Aquí és, bàsicament, per passar-ho bé, disfrutar del futbol, perquè òbviament juguem per disfrutar del futbol i ja et dic, l'objectiu és pujar de categoria i l'any que ve, si tot va bé i seguim amb el tema de la feina i tot, doncs tornar a pujar. L'any passat ens vam quedar amb la boca mig plena i aquest any la idea és pujar sí o sí. I jo crec que l'equip, bueno, està mentalitzat per això, estem entrenant bé, la gent no falta, perquè òbviament a quarta catalana la gent se'n va de vacances, etcètera, etcètera, i és molt complicat quadrar els entrenaments i la gent està venint, està forçant-se, s'està esforçant i aquesta és la idea, bàsicament. A mi m'agradaria poder entrenar, doncs, en un equip com a primera catalana, agafar forma, perquè òbviament és molt diferent els entrenaments de, bueno, que estic fent als entrenaments que fem aquí. Però, bueno, depèn també de la feina, perquè els horaris de la meva feina van canviant i depèn de... Ja es anirà veient durant l'any. Sí, vam fer el partit de centenari contra l'Horta, llavors era com una forma commemorativa que ens va oferir Federació, perquè, clar, jugar contra un Horta nosaltres no ens vindrien. Llavors ara ens queda el 5 de setembre jugar contra el Martinenc, que la primera jornada de primera catalana amb l'Andorra està plaçat. Llavors em va trucar el senyor Murciano, em va dir, escolta, tal, i em va perfecte perquè ens donaran la placa com a equip centenari. Portem dos anys seguits, des que vaig arribar jo aquí al club, cada any hem anat pujant una posició, doncs aquest any ja només ens queda el segon o la primera plaça, i l'equip està fet per això, per pujar. Si no, doncs bueno, no serà per intentar-ho. Bueno, hi són jugadors, la meitat que han jugat a tercera catalana també, el Jonathan també que ha jugat a primeres catalanes a molts equips, però bueno, clar, després això és futbol, després guanyar, és el que compta. Us ha passat com molts partits que veus que potser els tens guanyats i quan comences ja pots a costa amunt i no hi ha manera. I per guanyar o pujar tens que perdre el mínim possible. I encara l'any passat, a l'últim partit, podíem haver pujat perquè teníem l'opció de fer la promoció i, bueno, mala sort, 6-1, te'n vas cap a casa, ho has fotut, però bueno, l'altre any serà. El compromís, a veure, l'any passat, l'últim mes, com estàvem ahir, doncs, tindre 24 jugadors de la plantilla, només faltant un que està lesionat, per mi és un èxit a la quarta catalana. I aquest any, doncs, bueno, com l'altre, jugadors que els conec que són amics meus o jugadors que han estat entrenant amb mi de petits, però tot gent compromesa. Tenim els socis de l'època d'abans, potser fa 50 anys, que encara havia jugat, doncs, a categories encara una mica superiors, però bueno, els socis ja són grans i els que venen, doncs, ja veus tu, familiars, però bueno, a mi si venen 20 persones i dan el callo, ja serveixen. Bueno, pinta bé, l'any passat també vaig buscar tota una pretemporada, aquí és de tercera, i després mira com estem. Vaig guanyar el Martinenc que va pujar, vam empatar aquí a dos, jo crec que vaig fer un bon paper, però bueno, després ja és el que et dic, la temporada és molt llarga i costa, costa i costa.